el fill gran no se sent còmode, no se sent còmode. El fill gran sempre era un outsider, un home aliè a la cultura aquesta, que la mare també hi era, la cultura de la lluita i que el món és una porqueria i que ha d'estar sempre preparat per enfrontar-se a tothom. El Fred no era així. El Fred era un xicot, diguem, una mica, diríem, entre cometes, una mica dèbil, psicològicament parlant, i llavors hi ha un moment en què ell diu que no vol continuar, i llavors que ell vol ser pilot. La família no l'ajuda en absolut, la deriva d'ell és complicada, per ella és complicada, alcohol, fins al punt que mor molt jove i mor bastant alcoholitzat d'un atac de cor. Aquí es produeix una davallada per part de Donald, perquè per Donald el seu germà era el model referencial, no? I quan li pregunten què ha passat amb el teu germà, diu no, era un bon tio, però en aquest món s'ha de ser un killer. Si no ets un killer no prosperes.